Ara que ja tenim compte de Gmail, anem a fer 4 cosetes per tal de personalitzar-lo una miqueta. Som-hi! Anem a la pàgina del Gmail i accedim amb el nostre nom d'usuari. Anem directament cap a l'enllaç de configuració i anirem revisant pestanya per pestanya per veure quines opcions podem canviar. Primer de tot, ens assegurarem que l'idioma del Gmail és el català. Si no el teniu en català, cliqueu dins i el trieu. Després anirem a buscar una imatge nostra, que la col·locarem dins del nostre perfil i d'aquesta manera cada vegada que apareguem amb el xat ens sortirà aquí una imatge nostra que és la que pujarem ara. També qualsevol persona que ens afegeixi dins de contactes quedarà la imatge enregistrada. Anem a l'enllaç de seleccioneu una imatge i ara navegarem per dins del nostre ordinador per tal de trobar-ne una que ens vagi. Molt bé. Carrega la imatge i ara ens toca ajustar-la una mica per tal que entri dins les mides que Gmail ens ofereix. L'escapçarem una mica, apliquem els canvis i ja tenim la nostra imatge dins de la configuració del nostre correu. La propera cosa que farem serà afegir-hi una signatura. Aquesta signatura sortirà sempre al peu dels missatges que enviem. Simplement posem 4 ratlletes, el nostre nom, i a sota el nom de l'optativa que estem fent i la classe a la que pertanyem. Molt bé. No posarem res més i desharem els canvis. Tornem cap a configuració per tal d'arreglar 4 cosetes més que ens queden pendents. Dins d'etiquetes, deixarem de banda ara comptes i importació, dins d'etiquetes, cliquem, farem que mostrin tots els missatges, el correu brossa i la paperera. Fixeu-vos que ara, aquí a l'esquerra, ja ens han aparegut 3 enllaços més, tots els missatges, el correu brossa que ens arribi i la paperera per tots els missatges que esborrem. Molt bé. A l'apartat d'etiquetes eliminarem els viatges, ja que no ens interessa per res ara mateix, i deixarem les que queden visibles. Molt bé. El següent pas, anem cap a l'enllaç de filtres. Crearem un nou filtre. D'aquesta manera farem que tots els missatges que rebeu per part meva se'ls afegirà automàticament una estrelleta al seu costat. Per tant, de part d'aquí vindran els missatges. De part meva, per tant, del meu correu de l'escola. Molt bé. Pas següent. I el que farem serà
destacar-lo i si voleu podeu posar l'opció de reenviar-ho al vostre correu personal. D'aquesta manera, si rebeu un email meu, no només us arribarà a la bústia del Gmail de l'escola, sinó que a més us arribarà al vostre correu personal. Jo ara el trauré, però vosaltres podeu posar el vostre correu. Ja ho teniu tot fet i per tant crearem el filtre. Molt bé, ja el tenim col·locat aquí. Fixeu-vos que l'acció que farà és destacar-lo amb una estrelleta com ara aquesta. Anem ara a personalitzar amb un parell de cosetes cap al Labs. El Labs és el laboratori del Gmail on hi ha moltes coses útils. N'escollirem 3 o 4. Anem cap a Labs i aquí teniu un llistat terriblement llarg de moltes cosetes per personalitzar el vostre Gmail. Anem al capdamunt i n'afegirem un parell de 3. Primera, la del YouTube. Visualitzacions prèvies de YouTube al correu electrònic. Ens mostrarà un petit quadradet amb una visualització prèvia del vídeo. Habilitem. Anem cap avall, més avall, fins a trobar les superestrelles. Marcarem les superestrelles i d'aquesta manera no només tindrem estrelletes de color groc, sinó que podeu canviar i afegir o aplicar les que vulgueu. Habilitem. Anem més avall i busquem aquest mateix. Personalitzeu els colors de les etiquetes. Recordeu que hem eliminat l'etiqueta viatges i que ens quedaven totes les altres. Totes han aparegut amb el mateix color. Ara el que podeu fer amb aquest petit plugin és canviar els colors. Per tant, habilitarem i després l'utilitzarem. Anem cap avall i busqueu l'inserció d'imatges. D'aquesta manera, quan inserim una imatge al Gmail, no ens apareixerà només com un adjunt, sinó que apareixerà directament al cos del missatge. Aquesta és molt útil. Habiliteu. Molt bé. I amb aquestes ja està. Ja podem desar els canvis. I ara només ens quedarà una coseta per acabar de personalitzar el nostre Gmail, que serà canviar el tema predefinit, que és aquest color blau que tenim. Anem a configuració una altra vegada. Anem cap a temes. I trieu el tema que més us agradi, el que vosaltres preferiu. Jo ara mateix no sé quin triar, però faré aquest de l'escriptori. I fixeu-vos com ara canvia tota la vista del vostre Gmail. Amb això ja hem acabat la configuració. Anem cap a la safata d'entrada una altra vegada. Fixeu-vos que ens ha canviat tota la vista del vostre escriptori. I el que farem serà canviar el color d'una etiqueta. Tots els missatges, fixeu-vos, anem cap aquí a les etiquetes, que són aquestes dues que teniu aquí. Les visualitzem totes. Anem a configuració perquè encara no estan totes visibles. Farem que es mostrin totes les etiquetes. Mostra-les totes. Molt bé, ja tenim. I el que farem serà, aquí al costat, de feina, hi ha un quadradet amb una fletxeta. Si cliquem, se'ns despleguen totes les opcions dels colors.
Aquesta de feina li posarem aquesta vermella ben remarcada, i d'aquesta vegada, cada vegada que rebem un correu i l'etiqueteu amb feina, us apareixerà al costat, per exemple aquest de l'equip de Gmail, l'etiquetem amb feina i fixeu-vos que ha aparegut aquí l'etiqueta en vermell. Ja tenim configurat el nostre compte de Gmail. Ens veiem a la propera, que farem una primera impressió amb el Jing, un capturador de pantalles molt potent.